per a Edicions 96. És una grandíssima sort poder comptar amb aquesta col·lecció i incorporar-la al nostre catàleg editorial. És un premi molt consolidat, però a més és que la gent, el poble d'Almussafes i l'Ajuntament, un de l'altre, sempre s'ho ha cregut i donen un suport incondicional. I després anar avalat i de la mà del Marc Granell és doble plaer, és una garantia. És el descobriment de grans poetes, tant en castellà com en valencià, perquè no ens oblidem que sempre hi ha un jurat rigorós, entre ells Marc, que tenen un nivell d'exigència molt alt i que garantitza que els poemaris sempre són d'altíssima qualitat.